Material que necessitarem, els colors que farem servir per aquest exercici, és el groc ocre, un carmí i l'ultramar. Lligarem bé el paper sobre una taula, un tablero que puguem moure, i el que farem es tracta d'humitejar tot el paper i preparar gran quantitat de color, el color que vulguem, i el anirem llançant. I una vegada llançat tot el color que vulguem llançar sobre el paper, mourem el tablero per tal d'anar aconseguint diferents mescles o sensacions amb els colors. I deixarem que sequi. Abans de començar a fer tot això, farem quatre línies per tal de fer un motiu que ens servirà d'excusa per fer l'exercici. Farem aquí, posarem aquí mateix, farem així. Podem posar qualsevol dibuix, és l'excusa per poder fer l'exercici, qualsevol dibuix anirà bé. Jo aquí posaré un parell de camells. Com que treballem l'ocre, farà pensar en aquest amb el desert. Posaré un parell de camells. Podeu buscar la imatge per internet, imatges que us vingui de gust i ho munteu. Sí. Podem posar quatre coses per generar distància. Res, quatre cosetes. Tres palmeres. Aquesta imatge que he baixat d'internet, trobareu moltes per allà per fer aquests exercicis. Toca. Ja està, no cal més. Bueno. Mullem bé el paper. Busquem fins i que hagi bé aquest mateix. Mullem bé el paper amb aigua neta. Ens assegurem, sobretot si contrastem amb la llum, el brillo que dona, veurem si ens deixem algun marge sense mullar. Tot ha de quedar ben mullat. Tot ben mullat. Sí, que no passa per tot arreu, que reparteixi bé l'aigua. Si us va deixar algun pèl, com aquí, algun pèl que ha caigut per aquest pinzell, no el traieu ara, és igual. Quan sigui ben seca l'aquarela ja el podreu treure. Ara no cal. Bueno, ja està. Ara, per a part-ho, decidiré que aquesta part d'aquí tindrà molta més ocre i cap a fora li posaré el carmí. Ja que tinc aquest tros de carmí aquí, l'aprofito. Agafo molta quantitat. Molta quantitat, agafo molt. Agafo aigua. Més pigment i tiro gotes
cap aquí, llançant gotes de color. Si es va gastant, pujarem més, però hem de quedar ben... Tot, agafo tot ja. Vale, mateixo un pinzell amb aigua i ara, ja que tinc aquí, aquí preparo l'ocre, molt també, l'ocre és més dens, més opac que el carmí, segurament que amb menys farem més feina, i tiro aquí, aquesta part d'aquí. Bueno, de moment de mou això. Vaig movent a poc a poc. Bé, ha de ser molt dens, ha d'haver-hi molt de pigment i molta aigua per tal que no es perdi la capacitat cromàtica del color, però que es mogui. Si no es mou... aconseguirem l'efecte. Hem d'aconseguir tot el pigment, envaeixi el paper... a baix, fa falta baix. Ha d'estar ben mullat perquè ha de córrer tot el pigment, ha de poder córrer. Cap aquí, ara. Ens falta algun punt d'humitat, podem fer xiu-xiu aquí i ajudem a que corri més ràpid. Aquí m'interessa que tapi ràpidament això. Ja ho tenim tapat, aquí. Ah, ja està tapat. Així. Va baix. Cap aquí. Una miqueta. No us passeu amb el xiu-xiu, si no perdrem color. Bueno. Si en algun lloc que vulguem tocar una miqueta més en algun dels dos colors, ho fem. Jo ara vull una miqueta més d'ocre. Aquesta part d'aquí. I li llenço per aquí. I li llenço per aquí. I per aquí també. Això al vostre gust. Torno a moure el pigment.
aneu inclinant allà on necessiteu empènyer el pigment a la zona que vulgueu. Ara el deixem un rato així perquè l'ocre guanyi territori de nou. Fixeu-vos com s'ha produït una espècie de transició d'un color a un altre. I ja, com més o menys us agradi el que quedi, ja el posareu pla i que sequi. Jo el deixaré secar així. Ja el tenim sec. I ara, bé, pintarem el motiu, senzillament, i ja està. Fem un pinzell, el que vulgueu, un sintètic no estaria malament. I, bé, fem una mescla, podem fer servir aquí l'ultramar, el carmí aquest, i una mica d'ocre. Va, tenim l'excés i res, quatre taques aquí és només així quatre taques a l'ull, clac, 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 per exemple, si voleu també, i anem a fer els camells.
Dopředu. Bueno, això podeu jugar amb molts colors diferents, tres colors. Jo sempre aconsello que siguin primaris perquè és més divertit de veure què succeeix quan es produeixen mescles. És divertit. Bueno, aneu provant vosaltres. Això és tot.